Eta esertzen diren bitartean, eta zuen baimenarekin, neure testigantza kontatuko dizuet. Ez dut aspertzea nahi, Neure, armairutik atera nintzen, orain dela 3 urte gutxi gora bera, eta erabaki nuen euskara ikastea. Bueno, esan behar da, ni Sevillakoa naizela, jaio eta hazi, Sevillar peto-petoa, bai? Eta hori erabaki nuen euskara ikastea. Zaila zela, ezinezkoa zela, eta holako gauzak entzuten nituen nire inguruan. Hala ere nik ekin nion, eta hemen nago ekitaldi edo hitzaldi edo topaketa bat, nahi duzuen bezala, aurkezten, edo saiatzen behintzat. Hasiera etzen, pentsatzen nuen bezain gogorra, gogoz hartu nuen erronka, eta nire lana izango balitz bezala, bai? Hori bai, ordu asko, galdera asko, jakimin handia, eta batez ere, erabateko errespetua. Bene-benetan azpimarratzekoa da Euskaldunon harrera. Ezin hobea izan zen, txalotzekoa esango nukenik. Batzuek bultzatzen ninduten jarraitzera, batez ere ikasketa zaien egiten zitzaidanean, eta baldintzarik gabe laguntzen zidaten. Bereziki pertsona batek, eta hemen zuen artean, gure artean dago eserita, ez dut seinalatu nahi, baina berak ondo daki norden, eta bene-benetan hemendik eskerrik asko. Hasieran lotxe ematen zidan hitz egiteak, bai, ze Euskaldun berri hori esaldi bat ondo osatzea asko kostatzen zaigu, benetan, eta denbora asko behar dugu horretarako. Gainera nik uste nuen, errespetu falta zirela nire hanka sartzeak, bai, baina oker nengoen, berehala jabetu nintzen, errespetu falta ez erabiltzea zela, hau da, guztiz alderantziz, bai. Eta ona hemen emaitza, ez dut oso ondo hitz egiten, hori biztan da, baina jendeak ulertzen dit, nik ulertzen diot jendeari, elkar uler dezakegu, eta hori da hizkuntza baten helburu nagusia. Eta helburu hori nik lortu dut. Ezinezkoa iruditzen zitzaidan hori, orain posible da. Beraz, aldez aurretik barkatu akatsengatik asko izango dirata. Bai, eskerrik asko. Eta parentesi txiki, txiki ez dakit txikia izan den ala ez, baina parentesi txiki honen ondoren astera goaz bai, hitzaldiarekin, baina aurrez laburtuko izuet 2 egunetan izango duguna, bai? 5 hitzaldi, 2 mahai inguru, lehengo urtean martxan jarritako ekimenari jarraipena emanez, bideo emanaldi bat, eta aurtengo berrikuntza nabarmena proposamen berri baten aurkezpena. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetza eta euskaltzaileen topagunea elkarrekin gauzatzen ari diren proiektuaren hain zuzen ere. Hitzaldietan oinarri teorikoak eta Euskal Herriko lurralde ezberdinetako errealitateak tartekatuko ditugu. Ta lehenengo gonbidatuak, oholtza gainera igotzea gonbidatu aurretik, goizeko egitaragua aurkeztuko dizuet labur-labur. 4 hitzaldi izango ditugu. Bai, goiza Mikel Struel itrueta soziolinguista katalanaren ponentziarekin hasiko dugu. Katalanez hariko da, baina harreran jaso dituzue aurikularra hitzaldi euskaraz jarraitu ahal izateko. Jarraian, Asier Lafuente agurainen 75 orde euskaraz ekimenaren inguruan arituko da. Goizeko atsedenaldiaren ondoren Peio Jauregi Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak Lasarte Oriako baietz 40 egun euskaraz esperientzia bertatik bertara ezagutzea ahalbidetuko du, ekimen horren inguruan egindako ikerketa emaitzak mahai gainean jarrita, eta bazkal aurretik Xavier Ayerdi Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak ere euskaraz hitz egiteko gai diren eta euskaraz ulertzeko gai diren herritarrekin osatutako mapa izango du izpide. Mikel Strue, lehen gonbidatua prestatzen den bitartean, handik dabil, kontuan hartzeko zein batoar. Iaz bezala bazkal ostea, 2 mahai inguruekin girotuko dugu. Bai, dokumentazioa jaso duzunean, txartel bana jaso duzue. Euskaldunak aktibatzeko esperientzian jarraipena nola egin? Mahai ingurua aukeratu duzuenok, hau da, A, mahai ingurua, txartel zuria. Bai, eta Euskaldunak aktibatzeko esperientziak zein beste esparrutan aplika daitezke, mahai ingurua aukeratu duzuenok, hau da, B, mahai ingurua, txartel urdina.
Bai, jatetxera sartzeko txartel hori erakustea beharrezkoa da. Bueno, urteroko ohiturari jarraituz, ponentziak amaitzen direnean galderen txanda zabalduko dugu. Beraz, mesedez, galdetu beldurrik gabe. Kulturetxeko areto nagusian wifirako sarbide askea dugu, eta azkena ja, mesedez, arren isildu zuen telefono mugikorrak. Eta konpartitu ditzakezue, zuen iritziak, Udaltop 2017 traola erabiliz, bai, sare sozialetan. Bueno, orain bai, ekingo diogu. Mikel Strubel Itrueta, Oxforden, Inglaterran sortua, psikologian eta fisiologian lizentziaduna, da Oxfordeko unibertsitatean eta psikologian Bartzelonako unibertsitate autonomoan. Kataluniako Generalitateko hizkuntz normalizazioko buru izan da, baita soziolinguista institutuaren zuzendari ere. Europako hizkuntza gutxituen aldeko lanean oso modu aktiboan aritu da. Eta ponentzia honen ardatz, giza jokaerak eta ikaskuntza izango dira. Horrez gain, ohiturak aldatzeaz ere mintzatuko zaigu, hizkuntzaren lotutako gaietan bete-betean murgiltzeko, garapena eta aldaketak. Eta adibide jakingarriak ere jarriko dizkigu. Hori guztia, hizkuntza txikietan islatua Hego Koreatik, Maien kulturaraino, Galestik eta Kataluniatik igaroz. Eta orain, Mikel, aurrera, siusplau. Egunon. Senyora viceconsellera, senyor alcalde, autoritats, altres autoritats, amigues i amics. Primer de tot vull dir moltes gràcies per aquesta presentació i que és una gran satisfacció per mi agrair l'organització per haver insistit que jo us adrecés aquestes paraules en llengua catalana. Ho ha fet sabent que tots els assistents teniu a la vostra disposició un servei d'interpretació i és un gest que subratlla, per una banda, la realitat del respecte per la diversitat lingüística i, per l'altra, la confiança que donen els bons professionals i les tecnologies per garantir una eficaç comunicació en un món on les dinàmiques porten cap a l'ús públic creixent d'un nombre més reduït de llengües. Dit això, també agraeixo el fet d'haver estat invitat a presentar-vos aquesta ponència avui. Se m'ha invitat a parlar sobre el tema canviant els hàbits lingüístics, mites i realitats, o viceversa. I ho faré des de la meva doble condició de psicòleg i de persona que ha treballat durant anys en planificació lingüística de l'estatus, no del corpus. I ho faré dividint el Parlament en 4 grans apartats. Començaré parlant de la conducta humana i l'aprenentatge en general, després l'establiment i la modificació dels hàbits, després concretament els hàbits lingüístics, com es desenvolupen, com es modifiquen i finalment alguns exemples de modificació dels hàbits lingüístics. Vull argumentar que és quasi impossible afrontar el tema del canvi dels hàbits lingüístics de la persona plurilingüe sense entendre abans els hàbits en general i les seves característiques. Comencem, doncs, parlant de la conducta que es divideix en els instints i l'aprenentatge. Els animals superiors, els mamífers sobretot, només es guien en part pels instints. Un instint és una conducta que és genèticament programada amb una espècie sencera.
no és el resultat de cap aprenentatge i pot ser observat en tots els membres d'una espècie. Per exemple, entre els ocells hi ha conductes com ara fer un niu o una dansa nupcial que fan fins i tot ocells criats en captiveri sense cap contacte amb altres ocells de la seva espècie. Els aneguets segueixen la seva mare sense haver d'aprendre aquesta conducta. O les aranyes fan teranyines sense cap entrenament. I, òbviament, aquests instints tenen un alt valor als efectes de la supervivència de l'individu i, per tant, de l'espècie. Però, en general, els animals, els éssers humans inclosos, aprenen a fer coses que ens reporten beneficis o que ens resolen un problema. Per tant, parlem de l'aprenentatge. Altres conductes són apreses per la interacció de cada animal amb el seu entorn, sigui l'entorn social, sigui l'entorn natural. El cas clàssic són els estudis de Wolfgang Kohler amb els ximpanzés que aprenien, per exemple, a encalçar un plàtan a través dels barrots utilitzant una eina, utilitzant un bastó. A més, els animals superiors tenen una gran capacitat d'aprenentatge per imitació. En tots els casos, però, hi ha d'haver un premi, una recompensa que reforci la conducta, com ara poder-se menjar el plàtan. Si arran d'un estímul, per exemple, una sensació de tenir set, un animal salvatge busca i finalment troba una font d'aigua, un riu, una bassa, i satisfà la seva necessitat bevent aigua, la segona vegada que tingui set és molt probable que trigui menys temps a satisfer la seva necessitat atansant-se a la mateixa font d'abans. I depenent de la tendència, de la intel·ligència de l'animal en qüestió, aprendrà a anar directament a la font cada vegada que tingui set fins que es converteix en un hàbit. Un hàbit, segons una antiga definició que criticaré, deia un hàbit, des del punt de vista de la psicologia, és una forma més o menys fixa de pensament, de disposició o de sentiment adquirit a través de la repetició prèvia d'una experiència mental. Novament, aquestes conductes, ara apreses, tenen un alt valor als efectes de la supervivència de l'individu i, per tant, de l'espècie. Mirem quines són les característiques d'un hàbit. Jo afegiria dues característiques a la definició que acabo de llegir, una definició de 1903, el d'hàbit. Primer, que les conductes són observables, no són només pensaments interiors o interioritzats, o sentiments. I segona característica nova, que són conductes que es fan sense pensar-hi. Són conductes automàtiques, interioritzades, rutinitzades, i la decisió de fer la conducta inconscient. Per tant, una definició més acurada seria aquesta. Una conducta adquirida per repetició freqüent o per exposició fisiològica, quan teníem set, per exemple, que es manifesta en la regularitat de la conducta o en l'augment de la facilitat d'aquesta conducta i que s'ha convertit en gairebé o completament involuntària. Ara bé, no necessàriament sempre servirà l'hàbit.
Què passarà si la font s'asseca? Què passarà si a la font hi va parar un animal carnívor? Doncs, en conseqüència, en consonància amb el que hem dit, els animals i nosaltres aprenem a no fer aquestes coses si ens reporten perjudicis. Després de veure que la font és seca, l'animal haurà de buscar una altra font d'aigua i aviat aprendrà a no visitar aquella primera font perquè ja no li reporta un benefici, no queda reforçada la seva conducta. Tenim molts exemples de canvis d'hàbit provocats per canvis de circumstàncies. Quan l'hàbit primer deixa de tenir sentit o fins i tot esdevé contraproduent. En aquest cas, esdevenim bruscament molt conscients de l'hàbit perquè ja no funciona. I un bon exemple es va viure a Suècia el 3 de setembre de 1967, que va ser el Höger Trafikomjagninge, que, com tots sabeu, vol dir el dia que van decidir que el tràfic conduís per la dreta i no per l'esquerra. Els suecs es van despertar després del canvi de 360.000 senyals durant la nit per conduir no per l'esquerra, sinó per la dreta. Jo no sé si el caos que demostra aquesta foto va ser general a tota Suècia, però sí que sé que va ser difícil per als suecs canviar l'hàbit rutinari de conduir per l'esquerra i fer-ho a la dreta. Abans aquest canvi l'havien fet el Canadà, Polònia i aquí diu Espanya el 1924 i el 1928 havien canviat també Brasil i Portugal, dos països de llengua portuguesa. Per culpa de la inconsciència de l'hàbit, alguna vegada jo he tingut un ensurt a la carretera. Per exemple, quan vivia a Anglaterra, vaig travessar el canal de la Mànega amb el meu cotxe, amb un ferri, però el cotxe dintre del ferri, i vaig parar molt conscientment al costat de la carretera per menjar el meu entrepà. Molt content, cap problema. Després torno a la carretera de Normandia, d'aquelles carreteres llargues, no hi havia autopistes, i em trobo amb un boig francès que venia cap a mi al meu costat de la carretera. I devia pensar, un altre britànic fou, perquè, clar, l'equivocat era jo. Era inconscient jo del fet de conduir pel lloc equivocat a la carretera per culpa de l'hàbit adquirit. Hi ha hàbits personals que tenen la seva utilitat, lògicament. Aquí hi ha un senyor, admirable senyor, molt bon violinista, que als 80 anys ha pres internet, l'iPad, és fabulós, però tinc un problema amb aquest senyor. Quan es posa a dins del meu cotxe, comença a sonar un so desagradable i va pujant de to aquest so desagradable fins que ell recorda que, clar, no té el cinturó col·locat. Li costa molt aprendre aquest hàbit nou, un senyor que, a més, sap fer anar l'iPad. Són coses moltes vegades difícils d'entendre. Hi ha hàbits, però, que no s'associen amb un avantatge concret.
semblen arbitraris. Un tic, si voleu, seria un hàbit inútil. I aquí ho és posar-se les sabates. Tothom es posa les sabates primer amb un peu i després amb l'altre peu. On ens posem els pantalons, primer per un pantaló, després per l'altre. O la roba interior, primer per un costat i després per l'altre. No és una qüestió de ser esquerrà o dretà, és simplement l'hàbit. Que podem canviar? Sí, però conscientment, automàticament no podem canviar. Quina utilitat té un hàbit en aquestes circumstàncies? A l'hora d'esmorzar, mig adormits, anem a la cuina, posem la màquina per fer el te, posem les torrades, el pa per fer les torrades, fem anar la màquina de fer el suc, tot això automàticament, sense pensar, sense haver de gastar energia mental per fer una cosa rutinària. Amb la qual cosa us estic dient que els hàbits són molt útils perquè eviten la situació de dir, ara què faig? Què faig? Tinc 2 peus, tinc 2 sabates, em poso aquesta sabata primer o em poso aquesta sabata? A veure, com ho faig? I per què faig una i després l'altra? No, és que no sortiríem de casa. Òbviament, els hàbits són un enorme estalvi d'energia mental. Aquests eren hàbits personals, però hi ha els hàbits socials també. Els efectes del que estem parlant avui, els hàbits socials són molt més interessants. Els hàbits pels quals una persona es comunica i es relaciona, lingüísticament o no, amb altres persones. Aquests hàbits estan molt condicionats per les expectatives socials, pel que espera l'altra persona. Esperem que la persona actuï d'una determinada manera en una determinada circumstància. I això varia d'una cultura a una altra cultura. Cada cultura, per exemple, en una situació informal, a peu dret, parlant amb un desconegut, amb una copa de vi a la mà, doncs cada cultura té la seva distància apropiada per parlar amb aquest desconegut. Els països del nord d'Europa tenen una distància més llarga. Els països mediterranis i àrabs tenen una distància molt més curta. Aquesta curta distància còmoda per al llatí és vist com una agressió per part de la persona del nord d'Europa. I si ell és rossa i ell és moreno, ja tenim el mite del Latin lover. És evident que els hàbits tenen la seva utilitat. Es converteixen en normes compartides dintre, insisteixo, de cada cultura, que permeten l'engranatge lubricat entre les persones. I no conformar amb aquestes normes comporta el risc de ser percebut com a antisocial, com a descortès, com a maleducat, com el que en anglès es diu deviant. Ui! No conformar-se amb aquestes normes socials és sovint percebut com una actitud, una posició antisocial. Ara veurem què hem de fer amb aquesta situació. Ja hem vist que no tots els hàbits són bons, ni, si més no, per sempre. També hi ha mals hàbits, un patró de comportament no desitjat. Els exemples més corrents són arrossegar-se les ungles, una conducta visible, o accions compulsives com el joc, o encara un hàbit menys palpable,
el de la dilació, l'anar deixant per un altre moment una cosa que requereix una decisió o una acció. Són hàbits. Sigui per mals hàbits o per hàbits que han deixat de tenir la seva funció o per canvis textuals o de vegades han esdevingut contraproduents, com hem vist, els psicòlegs tenen maneres d'eliminar, en diem, d'extingir aquestes conductes no desitjades. Sovint, el primer pas consisteix a elevar el nivell de consciència un procés que és inconscient o semi-inconscient. Això ho veiem molt clarament quan el canvi és provocat per un fet extern, com ara, no sé, trencar-se un braç i veure's obligat a fer coses d'una manera nova, d'una manera diferent. Entrem, doncs, concretament amb el tema dels hàbits lingüístics. Parlarem de la llengua, o més estrictament, parlarem del llenguatge. Ja sabem la finalitat del llenguatge i de les llengües. L'obvietat és que són per comunicar-se. Però en l'aspecte oral, l'original i més generalitzat, no només comuniquem el contingut de missatges, sinó que el llenguatge dona molta més informació, si més no, més pistes a l'interlocutor que escolta sobre el parlant. Dona pistes sobre el seu origen, si és d'origen anglès, si és d'origen sevillà, per exemple, i el seu nivell d'instrucció dona pistes sobre com és aquella persona, quina identitat té. I a més, a una persona incorporar una nova llengua al repertori, aprendre una nova llengua, li pot generar confiança i augmentar l'autoestima. Abans en sabia 3, ara en sé 4, però pot posar també en crisi la seva identitat grupal, pel fet, potser, d'acostar-se, de semblar-se més a un grup percebut com un grup dominant, o un grup intolerant, o un grup amenaçador, o simplement un grup molt diferent. I aquestes pors són un element clau per explicar part del fracàs dels cursos d'idioma, de llengua. M'hi tornaré a referir després si tinc temps. Naturalment, no podem canviar, no podem parlar de canviar d'hàbits lingüístics si la persona no té la tria efectiva a l'abast, si no té prou domini de més d'una llengua. Per tant, haurem de donar per suposat, en aquest apartat, que la competència bilingüe o plurilingüe ja hi és. Es tracta, doncs, d'activar mecanismes perquè aquesta persona reaccioni de manera diferent de com ha fet fins al moment davant d'un estímul ja familiar. El repte, per tant, no és simplement, com en el cas del senyor que no corda el cinturó, no és només que adquireixi un hàbit per una situació nova, sinó que substituïm un hàbit, com conduir a l'esquerra, per exemple, per un hàbit nou, conduir a la dreta. I en temes de tria de llengües sempre és així. No estem intentant inculcar hàbits lingüístics a gent que no sap parlar. És gent que ja sap parlar en una llengua i voldrien ells incorporar hàbits lingüístics en la segona llengua. Per tant, encara que tinguem la competència en 2 llengües o més, en el cas de la interlocució amb una persona que no coneixem, és un cas clàssic, abans de substituir l'hàbit ja creat, vull saber l'hora. ¿A qué hora es, por favor? Enteneu el castellà, no? Sí. D'acord amb una norma social,
la d'adaptar-se a la llengua, suposada llengua de l'altre, el que hem de fer és un salt al buit. Qui ens diu que l'altre ens entendrà? Qui ens diu que serà eficaç parlar en una llengua, podem dir, subordinada? Qui ens diu que l'altre, davant d'una infracció de la norma, no reaccionarà de manera desagradable? En cada context concret hi pot haver una determinada proporció dels possibles interlocutors que no sàpiguen la llengua que voldrien promoure. Poden ser turistes en uns llocs o persones residents al territori que no han après la llengua, o podem pensar en altres casos. L'estratègia més senzilla és d'ajudar a discriminar entre estímuls. Ho tindrà molt difícil un matrimoni que, tot i essent tots dos bilingües, vulgui canviar de llengua de relació habitual entre ells, després d'anys d'utilitzar una llengua. Serà molt més factible canviar un hàbit, com ara el que he dit, parlar amb desconeguts al carrer, si alguna cosa ens permet diferenciar, discriminar un interlocutor concret, sobretot que sigui molt probable que aquella persona ens entengui de totes les altres persones. Potser a Euskadi podem dir a una persona gran potser no m'atreveixo, a una persona jove m'atreviré amb més facilitat, per la probabilitat que creiem que l'altre tindrà d'entendre'ns. I en aquesta qüestió les administracions hi poden contribuir, ajudant a canviar la percepció social mitjançant campanyes publicitàries, perquè els que volen adoptar l'hàbit de parlar amb la llengua del territori percebin que tots, o gairebé tots, els d'un determinat perfil, per exemple, els joves, com he dit, acceptaran de bon grat aquest hàbit perquè la llengua l'entenen, la llengua la comprenen. Encara que no el parlin en resposta. I si el primer hàbit a canviar és la llengua per iniciar la conversa amb un desconegut, aquí cal també canviar un segon hàbit, que és d'adaptar-se a la llengua en què ens contesti l'interlocutor. Moltes persones comencen dient bon dia, quina hora és? I davant d'una resposta a Catalunya en castellà, continuen en castellà, quan és evident que si han rebut una resposta correcta, aquella persona ha entès. També serà molt més fàcil, factible, canviar un hàbit amb una persona coneguda si s'ha decidit mútuament que l'objectiu de l'intercanvi és diferent, és nou. Amb una de les meves parelles lingüístiques, la Michelle, vam parlar sempre en català durant les sessions pròpies de voluntariat, però després ens hem anat veient de tant en tant, sovint parlant en el que és la nostra llengua materna o paterna, l'anglès. Molts tenim l'experiència de poder canviar l'hàbit lingüístic amb una persona coneguda a qui fa molts anys que no hem vist. És una altra situació. El restabliment d'una relació antiga és més fàcil fer-la amb una llengua diferent. I en sentit contrari, els hàbits són resistents. Així, tornant una vegada amb un tren nocturn de Santander a Barcelona, una senyora del mateix compartiment es va estranyar molt i molt de veure'm, quan feia poques hores que havia dit adéu a mi, figura, que agafava una barca de pesca per anar a Atlàntic del Sud durant 2 mesos. I dic, no recordo si li vaig haver
d'ensenyar el document d'identitat per veure que no era jo aquella persona. Finalment ho vaig aconseguir, però em va continuar tractant de tu. Diguéssim, un tractament inapropiat per a aquella situació. En un treball que vam editar el 2011, Isidor Marí i jo mateix, vam recollir uns articles traduïts de l'anglès o redactats en català per orientar el professorat de llengües. Seguint les conclusions de treballs de Peter McIntyre o Dornier, entre altres, vam demostrar que l'efectivitat de l'aula és més gran quan el professor el pot orientar cap a un objectiu molt concret, aconseguir, mantenir i augmentar la voluntat de comunicar, the willingness to communicate. La seva piràmide la posa com a clau, amb color rosat, per aconseguir l'èxit de l'aula de llengua. Jo recomano la lectura d'aquest llibre i fins i tot té algun article també sobre l'aprenentatge reeixida de llengües que poden ser, el que ells en diu heretades, poden ser llengües pròpies com l'eusquera o el català, o poden ser com el francès o l'anglès. Abans de comentar altres exemples, deixeu-me reiterar que el paper social de cada llengua és crucial. Si un taxista madrileny, hi ha moltes anècdotes de taxistes madrilenys fent intervencions, interrompent converses en català dels clients, no sé si els bascos teniu la mateixa... Jo crec que potser és un únic taxista. Prefereixo pensar això, però que intervé agressivament en una conversa privada de clients, doncs quan la resposta és dir, falsament, dic, no, estem parlant en portuguès. I el taxista diu, no, tranquils, si és en portuguès, no hi ha problema. Això revela que la percepció social, ara a Madrid, d'un taxista, la percepció social de les llengües és molt, molt important. Si nosaltres adoptem o canviem una llengua per una altra, pot tenir o ens podem haver d'afrontar amb les conseqüències d'aquestes percepcions positives o negatives. En resposta a un altre cas, un tuit, un tal Josep Carol, de Mallorca, que no conec, va escriure sarcàsticament, com veieu aquí, l'agost del 2016. Como todo el mundo sabe, todas las lenguas se inventaron para comunicarse, menos el catalán que se inventó para joder. Tornem al mateix. Per canviar una norma social, com és el de la mal anomenada deferència lingüística, cal que en tota la nostra conducta no verbal es contrarresti aquesta impressió negativa amb altres senyals no verbals d'amabilitat, d'acostament, que en psicologia social en diem convergència, però sense cap sentit polític. I això per demostrar que no estem transgredint una norma social. Ara entraríem en el bloc principal amb alguns exemples de modificació dels hàbits lingüístics. No us vull decebre. Hi ha pocs exemples en països no sobirans d'èxits a gran escala en modificar aquests hàbits. Els èxits que hi són sempre per voluntat dels interessats. Per tant, per consciència, per competència i per voluntat de les persones interessades. El que cal dir d'entrada és que per
modificar uns hàbits lingüístics desenvolupats, per exemple, imitant altres persones que tenen hàbits lingüístics diferents o aprenent directament, fent assajos, diguéssim, artificials de noves situacions, el que hem de fer, finalment, és trencar unes normes socials existents. Potser a la llarga volem promoure que es canviïn aquelles normes, però de moment és probable que altres membres del grup interpretin la nova conducta, la que volem afavorir, com a una infracció de la norma, com insinuava aquest tuit. Tinguem això present. Agafarem alguns exemples. Un primer exemple curiós en un país monolingüe i després 3 o 4 exemples de situacions de llengua subordinada. El primer cas és a Corea del Sud, una experiència a centres per a delinqüents juvenils a Corea del Sud, doncs sembla indicar que l'entrenament en l'evitació de paraulotes i llenguatge abusiu condueix, aquí diu, de forma natural, a canvis molt positius en la conducta social dins el centre i també en l'actitud davant del món. Si ho llegeixo en anglès, sentireu la versió en euskera. Changes in language behavior bring change in a person's mindset. Students learn to respect each other and to respect their teachers. It's difficult to tell students to change their mindset at first because they don't know how. But changing language habits naturally leads to a change in the mindset and behavior. The school, acaba l'article, the school plans to educate detainees, parents or guardians on their language habits as well, because it impacts on juveniles dramatically. Per tant, fins i tot el llenguatge dels pares d'aquests delinqüents juvenils, influir en el llenguatge dels pares també millora l'actitud general de visió del món d'aquests joves delinqüents. Per tant, els nous hàbits lingüístics poden tenir conseqüències més enllà del simple canvi d'hàbit lingüístic en el terreny social. Però l'experiència aquest és en un entorn monolingüe. Aquesta mena de modificació de conductes és molt més factible en un entorn molt controlat, com ara el que Erving Goffman en diu una institució total, que vol dir a dins d'un hospital, a dins d'una presó, a dins d'un internat, a dins d'un grup molt controlat. Entre els exemples hi ha aquests, campaments d'entrenament militar també, però també poden ser a dins els tallers organitzats per en Ferran Suay i la Gemma Santginés, per exemple, en què hi ha un control estricte de la conducta de les persones voluntàriament. Un segon exemple, del qual no tinc molta informació, el trobem al País de Gal·les. Hi ha un pla estratègic de Swansea, que és la segona ciutat més important del País de Gal·les, a les escoles secundàries, als instituts. Algunes escoles tenen Professional Learning Communities, és a dir, agrupació de docents, pares i professionals monitors externs per assolir determinats objectius. Entre aquests objectius, en algunes escoles hi ha l'objectiu de modificar els hàbits lingüístics. Aquest cas
crec que seria molt interessant d'estudiar per moltes ciutats d'Euskal Herria, en la mesura que Swansea és una gran ciutat en què només una minoria de la població parla gal·lès i on l'entorn social és pràcticament del tot anglòfon. Després tenim exemples que venen de Catalunya. El voluntariat per la llengua. Ja he explicat la meva experiència en fer de parella lingüística i aquí el canvi d'hàbit lingüístic és molt més fàcil en situacions novedoses i com més deliberat sigui el canvi d'hàbit. També és més fàcil com menys formal sigui el context, com menys transcendència pot tenir intentar utilitzar el català en situacions on fins ara hem utilitzat el castellà. I també com més simple sigui la situació. Les trobades de parelles lingüístiques compleixen perfectament aquests requisits. Fan molt fàcil que l'aprenent comenci a canviar d'hàbit almenys amb una persona, que és l'altra parella lingüística. El programa Voluntariat per la Llengua s'impulsa des de fa 14 anys, des del Govern de Catalunya, a través del Consorci per a la Normalització Lingüística i fa un any i mig ja va arribar als primers 100.000 parelles lingüístiques. Per cada membre de la parella, la mateixa parella és novedosa. És gent que no es coneix abans. I això facilita la creació d'un hàbit a l'hora de triar la llengua de relació. Per tant, és ben deliberat el canvi i es fa amb un mínim de tensió. És un canvi volgut, en tant que és la raó de ser de la relació. Relació temporal. La meva dona aquí, que quedi tranquil·la. La situació també és informal. No és davant d'un públic, no és amb un micròfon, no és amb una temàtica complexa, no és amb una situació complexa. No s'ha de preparar per endavant. És una simple conversa que s'anirà repetint entre dues persones al llarg de 10 sessions d'una hora. Hi ha un programa en paral·lel, pensat també per aprenents de català, que és aquest d'aquí. No és aquest, que això és una activitat concreta, que són més de 3.000 comerços, bars, restaurants, etc., que s'han compromès públicament a parlar en català amb els clients aprenents de català. A Santa Coloma de Gramenet, també, el Centre de Normalització de la ciutat ha fet una experiència interessant i ben valorada amb establiments d'aquest tipus. I jo recordo fa 25 o 30 anys a Irunya que també hi havia uns llistats de botigues, d'establiments que els usuaris de l'euskera sabien que tindrien l'atenció en euskera sense problemes. No sé si continua, si s'ha estès o si va ser un gran èxit, no ho sé. I després hi ha els tallers d'espai lingüístic personal, promoguts per Ferran Suai i Gemma Santginés. Crec que en Ferran almenys ha explicat aquests tallers, potser ha organitzat alguns tallers per a bascos i, per tant, no hi entraré. Però esmento aquests tallers com un element molt interessant. Són tallers basats en la psicologia que permeten que les persones voluntàriament, sempre voluntàriament, puguin adoptar hàbits lingüístics nous.
us estranyarà aquesta pàgina. Dic, home, no estem parlant de la promoció de llengües, de canvis d'hàbits lingüístics. Doncs, per desgràcia, sí. Tots som víctimes, col·lectivament, de pràctiques per canviar hàbits lingüístics en el passat per part d'estats, fins i tot d'estats, diguéssim, acceptats com a democràtics, fruit de revolucions burgeses, però també de dictadures, altres estats ben liberals. Aquí no hi ha cap exemple galès o irlandès, però la repressió lingüística també ha funcionat en aquests països i, per tant, en som tots víctimes, ja dic, d'aquestes pràctiques de si eres espanyol, habla espanyol, sea patriota, no sea bárbaro, o no ladres com un perro. Un fàstic. Què podem aprendre d'aquestes pràctiques abominables? Doncs, segurament, demostrar que aquests càstigs ja no hi són, però per ser-ne conscients requereix un esforç de superació dels hàbits que es van imposar amb aquests mètodes. És com dir, aquí hi ha la piscina, l'aigua serà molt freda o ara m'hi puc tornar a posar amb tranquil·litat. Ja no col·lectivament no em castigaran per utilitzar la meva llengua. En canvi, podríem fer pràctiques més positives. Anar pel carrer demanant cada pocs passos alguna cosa ben innocent als vianants, com ara quina hora és, o la ruta per anar a l'Ajuntament o a l'estació. Això ens pot, sense gaire risc social, fer veure fins a quin punt podem fer servir la llengua en entorns concrets on molts de nosaltres fins al dia d'avui hem utilitzat la llengua espanyola o francesa o, en el cas de les Illes Britàniques, la llengua anglesa. Hi ha hàbits, abans de resumir i deixar un temps per a preguntes i comentaris, i tomàquets, i ous, etc. Nosaltres som especialistes en ous. Sabem fer truites amb els ous i hem après que per fer una truita cal trencar els ous. I això a l'Audiència Nacional això li és de gran interès demostrar-ho i estudiar-ho. Vull acabar, abans de resumir, parlant una mica dels hàbits lingüístics no lingüístics, com a anècdota. Hàbits lingüístics no lingüístics. Una investigadora que es diu Aurora Fini explica que les cultures maies, el silenci, la comunicació normal, no verbal, forma part de la conducta de bona educació. I diu que les informacions no verbals es reconeixen cada cop més a dins de la cultura maia, però en general, com a factors importantíssims en la comunicació en general. Però no hi ha hagut prou recerca justament sobre l'impacte d'aquestes pistes no verbals en modificar la conducta dels hàbits. Jo recordo una investigadora d'Estats Units que explicava que havia après català, havia entrat en un teatre i havia donat el tiquet a l'acomodador i l'acomodador li diu una cosa que ella no acaba de sentir i ella diu, com diu? I l'altre li contesta en castellà. És a dir, el fet mateix d'indicar que no he captat era suficient per fer un canvi de llengua.
I ella, aquesta Aurora Fini, comenta que part de l'experiència de parlar en maia a la regió sembla ser formes particulars de silenci. Quan ella va ser capaç de fer un acte de coneixement d'algú amb silenci, sense parlar, doncs es connectava més amb la cultura i el lloc i la gent d'aquell lloc que si hagués parlat obertament. Curiositats. Bé, anem una mica a resumir alguns dels punts que podem extreure del que hem anat dient fins ara. Primera, deixeu-me repetir, no hi ha una solució màgica, no hi ha una pedra filosofal. Hi ha tota una sèrie de petits factors que, com més hi siguin, més poden donar un resultat bo en canvi d'actituds lingüístiques. Primera, en general, els hàbits són inconscients. Per tant, si no els elevem a la consciència, és molt difícil de canviar-los. En segon lloc, són resistents al canvi. Els hàbits són resistents al canvi per definició. Fins i tot són resistents amb entorns canviants. Ensenyen a les rates, pobres rates, em sap molt de greu, però les rates blanques són un element important en l'estudi de la conducta dels animals per part dels psicòlegs. Si ensenyes una rata que està damunt d'una reixa metàl·lica, que amb un llumet, 3 segons després, hi haurà una petita descàrrega desagradable, però no dolorosa, en aquella placa metàl·lica, la rata, quan veu el llum, molt ràpidament aprèn a saltar de la placa metàl·lica. Fantàstic, té premi. Veu el llum, fa una acció, allò es converteix en un hàbit i funciona sempre. Llum, salta, llum, salta, llum, salta. Tu desconnectes l'electricitat, llum, salta, llum, salta. Continua tenint un premi subjectiu inútil. És un hàbit que no té cap sentit. Ui, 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 quina amenaça. Però estem a la penúltima pàgina. Els hàbits poden ser arbitraris, poden tenir una funció de seguretat, com hem vist, són socials i, per tant, tenen efectes amb més gent, solen establir-se en funció d'unes normes socials no escrites, no aprenem aquestes normes a l'escola, però existeixen de veritat, i, per tant, són molt difícils de canviar. Primer, hem d'elevar els hàbits a la consciència, després la persona voluntàriament l'ha d'haver voler canviar i per establir un hàbit nou lingüístic ha d'extingir, ha de substituir un hàbit ja existent. I per afavorir nous hàbits lingüístics necessitem un entorn molt controlat, una tasca simple, un interlocutor nou, un ambient relaxat, no amenaçador, una motivació alta i models de conducta per imitar. I, per tant, podria fer la llista més llarga, ja sabeu per què no la faré, perquè no tinc una diapositiva més llarga, i només vull dir que espero que al llarg d'aquests 2 dies estudiareu molts més exemples amb èxit que estan fent en aquesta ciutat i arreu d'Euskal Herria per fomentar aquests canvis d'hàbits lingüístics entre la gent que o és euskaldun d'entrada o euskaldun berri i vol acabar d'integrar-se a la comunitat de llengua euskalduna. Moltes gràcies. Gràcies.
Bueno, zabalduta dago galderen txanda, beraz, zuetako batek galderaren bat izango balu, altxa dezala eskua, mesedez, eta egin euskeraz, berak badauzka bere aurikularrak. Galderaren bat, ez? Galderarik ez? Ah, bai. Bai, entzuten da. Egunon, bon dia. Bon dia. Lujo bada, Mikel hemen eukitzea, eta lehenbiziko gauza eskerrak emanen izkien beak egin duen bezala antolatzaileei aukera emateagatik katalanez entzuteko bere hitzaldia, iruditzen zait importantea dela halako gauzak egin alizatea, elkarren arteko komunikazioa egin alizatea beti gaztelaniaren galbaetik pasagabe, eta beraz, zorionak. Com que tenim un servei de traducció excel·lent, ara faré la pregunta en català, en el meu català dolent, però crec que és una manera d'agrair l'atenció que ha tingut el Miquel de fer la xerrada en català. Doncs, aquí a aquesta sala hi ha alguns que farem molt aviat una prova, un examen de català, molt aviat el tenim, alguns d'aquesta sala, i així practico i podem... Doncs, la pregunta que volia fer és relativa, has esmentat algunes experiències de Catalunya, però tu saps, probablement potser no coneixes les experiències que s'estan fent aquí molt detalladament, però aquí a la Sarteòria s'ha fet una experiència fa molt poc temps. Després, Asier ens esmentarà com l'experiència que s'ha fet a Agurain, i hi ha uns altres que estan en marxa i crec que són experiències molt interessants. Volia saber si hi ha alguna experiència que pot ser equiparable, que s'hagi fet a Catalunya, perquè no has esmentat cap i no sé si és que no s'han fet o no són semblables, no són equiparables, o si... No sé què s'ha fet, no estic molt enterat i voldria saber. I, en tot cas, voldria saber quina és la teva opinió sobre aquestes experiències en tant que les coneixes. Gràcies. Estic molt content que m'hagis fet la pregunta, la temia, perquè la situació a Catalunya és, en aquests moments, de més relaxament lingüístic. És com si tota la societat estigués pensant en una altra cosa en aquests moments. No sé si cal ser més explícit. És a dir, el tema lingüístic s'interpreta dins del procés cap a la independència com un element pertorbador i, per tant, més enllà de la rutina activíssima dels serveis lingüístics arreu del país, com a grans projectes lingüístics de foment del català, jo crec que no hi ha coses comparables amb les quadrillateguis, per exemple, que hi ha aquí amb molt d'èxit. I em sap greu, també pot ser en part perquè per la distància entre les llengües, començar fins i tot contestar el telèfon de manera no bilingüe, de manera ambilingüe, és molt més fàcil amb dues llengües romàniques que no el bai, bai, pam, ja s'ha definit. I crec que aquesta distància entre llengües segurament fa, i al País de Gal·les passa el mateix, fa que hi hagi experiències més dissenyades en petits grups com els que esteu fent aquí. I en canvi allà hi ha moltes experiències individuals, experiències fomentades amb suport, amb coixí, però individuals, no en plan de quadrilla, que jo sàpiga. Jo m'he jubilat fa 2 anys, estic molt content, però, i per tant, és possible que no estigui al dia
d'algunes novetats. Però en general jo crec que diguéssim, the salience, el destacament de les iniciatives és més baix en aquest moment que fa 5 anys a Catalunya. Beste galderarik? Podeu intervenir en euskera. Ez? Bai, handikan. Txain. Barkatu, txain. Katalana neurri handi batean behintzat nahiko osasuntsu dabilela esan dezakegu, baino hala ere ez da urre distira egiten duen oro. Carmen Junentek behin bainagoetan esan du, katalanak, naiz eta beste hizkuntza gutxitu batzuek, baino gehiago aurreratu, zenbait zailtasun ere badituela. Alegia, han gehiena katalanez eta ikasten da, baina aditu askok esaten dute batez ere gazte askok interferentzia asko erabiltzen dituztela eta ez diotela katalanari eusten beren guraso edo aiton amonek bezala. Labur esan da, zerk egiten du zure ustez han huts gehien motivazioak edo katalanaren ezagutza oso sendoa ez dutela, edo zergatik hainbeste baldintza aldeukita ez da gehiago sendotzen katalanaren erabilera. Bona pregunta. No he vingut a parlar molt a fons del cas català, però sí que diré en la resposta que molts dels problemes sociolingüístics no tenen una causa lingüística o sociolingüística. I aquí crec que el Principat de Catalunya pot ser diferent amb altres territoris de llengua catalana, però en el Principat de Catalunya el problema principal és demogràfic. Quan la taxa de natalitat és molt baixa des dels anys 30, quan hi ha, en els últims 15 anys, molta emigració insòlita per a Catalunya, quan hi ha un augment de més d'1,5 milió de persones en només 10 anys, quan tota la immigració de la resta de l'Estat dels anys 50 i 60 en aquella primera generació no s'ha integrat majoritàriament el català, la segona generació molt més. Clar, tens tot de factors demogràfics que expliquen per què en els patis de les escoles, que és el baròmetre, el termòmetre de la situació, es parla menys català ara que fa 50 anys durant la dictadura de Franco. Perquè la composició sociolingüística, la composició, anava a dir ètnica, però no sé si és una paraula correcta, vull dir, l'origen geogràfic i cultural de la població de Catalunya és molt menys autòcton que fa uns anys. Jo crec que aquest és el problema principal que tenim a Catalunya, tot i que l'ús del català, com ja diu, a la universitat, al Parlament, és molt superior que en les de llengües minoritzades, que és un terme que a nosaltres no ens agrada. Bai, galdera gehiagorik? Handik ez. Bueno, amaitu da orduan. Eskerrik asko, Mikel. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I moltes gràcies.